Què s'amaga darrere els monuments de les grans ciutats? Aquesta és la pregunta que ha guiat bona part de les investigacions artístiques de Rogelio López Cuenca i Elo Vega. El resultat el podem veure plasmat a l'exposició Nada tan invisible, del Casal Solleric de Palma. Els darrers 8 anys, López Cuenca i Vega han recorregut ciutats com Barcelona, Madrid, Lima o Valparaíso, denunciant a través de l'art situacions d'esclavisme, colonialisme o terrorisme. Ara investiguen sobre monuments de Palma com s'afeixina. El resultat el presentaran al febrer a Esbaluart, abans que a l'abril el Museu Reina Sofia li dediqui una retrospectiva a Rogelio López Cuenca. Realizando un acercamiento desde el arte contemporáneo que ponga en cuestión, que le haga las preguntas adecuadas a los monumentos que normalmente están cegando, están ocultando conflictos de una manera, digamos, falsa, ¿no? Forzando un cierre de determinadas polémicas que en realidad siguen abiertas, ¿no? Hacer hablar al monumento de lo que está ocultando.